L'Amical Wikimedia, entitat promotora de la reconeguda plataforma Wikipedia, ha reunit aquest cap de setmana a Olot una vintena d'experts i programadors vinculats al món de la lingüística i la tecnologia. La trobada de viquipedistes s'ha anomenat Prehackató i ha servit per compartir coneixements i idees en l'àmbit de la traducció en línia, amb la mirada posada a la trobada internacional que es celebrarà d'aquí 3 mesos a la capital catalana. I llavors aquest cap de setmana el que fem és com si fos una trobada de savis on hi ha experts de tecnologia i experts de lingüística, de la universitat, investigadors, venen gent de 3 o 4 països, i el que farem serà marcar les línies de treball, marcar petites propostes o esborranys o fases beta del que es podria fer al maig. Bé, jo la meva expectativa en aquest cap de setmana seria veure com les tecnologies del llenguatge poden ajudar a Wikipedia a estendre's, a ser més consistent, és a dir, d'una banda això, i de l'altra banda també com la Wikipedia i Wikidata, que és aquesta altra derivada que ara s'està desenvolupant, pot ajudar a les meves tecnologies, no? O sigui, pot ser un recurs molt important per a les tecnologies lingüístiques. Les conclusions que sortin d'aquest cap de setmana seran el punt de partida de la Wikimedia Hackathon, que té lloc al maig a la Universitat Autònoma de Barcelona, després d'haver-se fet a Viena i a Jerusalem. El centre del debat serà un dels grans reptes de la Wikipedia, traduir els articles escrits en llengua no anglesa.